Bé, dins que la meva activitat és molt diversa perquè m'ocupo de... escric en diversos mitjans, de fet, tant catàlegs, principalment catàlegs, però també cada vegada més en publicacions en línia, digitals. I després he fet una activitat també de curadoria, que m'agrada dir a mi, perquè no m'agrada el terme de comissariat, sobretot en el camp del cinema, vídeo, arts digitals. I després, personalment, últimament m'ha interessat més treballar en formats, diguéssim, expositius, amb la idea del bucle i el que jo anomeno el bucle perfecte o el bucle infinit, allò que és una peça que constantment està canviant. Aleshores, m'interessa bastant seguir en aquesta línia. El paper de l'artista és una mica el de surar, surar en un ambient que no és gaire propici en aquest moment, jo crec, sobretot el tipus d'art més, diguéssim, alternatiu. Hi ha hagut altres moments més propicis i crec que cadascú fa el que pot dins dels marcs on es belluga. Jo sempre he estat una mica més en l'underground, i per tant faig la meva activitat, tot i que circumstancialment també m'he mogut en àmbits artístics, més aviat amb la meva tasca de comissariat. L'art ha de ser crític? Sí, crec que sí. D'una manera o altra ha de ser-ho, és important que ho sigui. No només políticament, diria, sinó també respecte al mateix mitjà que està semprant, un mitjà o diversos mitjans. En tot cas, vull dir que és també no conformar-se amb el que s'ha après o amb tractar d'imitar els teus referents, sinó anar més enllà, i per mi això és també un punt d'activitat crítica. Jo estic bastant fora del món galerístic comercial, i no m'interessa gaire, però, en fi, és un camí més. Si de cas estic més pensant en museus, centres d'art, espais alternatius. Crec que és el camp que més m'interessa i en el que més m'he mogut. En tot cas, bé, hi ha la posició també d'utilitzar tots els recursos, i entre els quals sí que hi ha les galeries, el món, diguéssim, comercial, si és que ho arriba a ser. Les institucions crec que tindrien que prendre més compromís respecte al que s'està fent en els diversos mitjans, perquè n'hi ha alguns que sempre són els deixats de banda. Concretament, l'audiovisual és a dir, l'audiovisual interessa si és d'un artista conegut, amb una reputació, però després hi ha tota aquesta altra producció, diguéssim, que normalment no... Bé, sí que hi ha hagut moments, sobretot internacionalment, que ha tingut un recolzament, però actualment, diguéssim, clar, com tot cada vegada passa més per les vies dels YouTube, del Vimeo, de tot això, cada vegada s'ha, diguéssim, anat dissolent més aquesta vinculació amb les institucions artístiques, que, diguéssim, ja ho donen per fet que hi ha aquest fons públic
permanent. Jo crec que falta més compromís de recolzament a aquestes arts, diguéssim, marginades, i no perquè hom vulgui ser marginal, sinó perquè els propis mitjans o tens una sortida, com és diguéssim, el món del cinema, de la televisió, o has d'anar a aquests circuits més experimentals, i això és el que trobo faltant a les institucions artístiques, sobretot en aquest país.